Estem aquí a Amposta, que està celebrant la seva festa al Mercat a la Plaça, una festa en honor que fa 100 anys el municipi va passar de ser de poble a ciutat. I per això aquí munten un munt de parades, algunes d'elles d'oficis antics, com pot ser aquest teler que veiem que està fent Marissa. Hola, bona tarda. Explique'ns una mica com és l'experiència de venir a un municipi com és Amposta i mostrar el que seria fa 100 anys com es feia aquest ofici. Bueno, és una experiència positiva perquè, bueno, encara que sembli mentira, una mica és un ofici ben antic, però encara queda gent que ens hi dediquem. I, bueno, és una manera de donar-ho a conèixer. Suposo que aneu a molts pobles, a molts municipis que fan celebracions de fa 100 anys o inclús fa més. Sí, a municipis que fan celebracions d'aquestes o inclús només mostres d'artesania per veure com els oficis antics es puguin mantenir. Per curiositat, estàs fent alguna cosa concret, alguna cosa concreta? Quan pot costar fer? Bueno, ara estic fent un folar, que això és de lli, la fibra és lli, i està tenyit amb argilaga, que la majoria coneixereu perquè aquí a la comarca hi ha molta argilaga, i pots aconseguir molts tons amb una mateixa flor a l'hora de tenyir. I això és un folar per posar-se a sobre de la roba. I quan pot costar fer un folar? Bueno, ahir vaig fer-ne un aquí, a baix hi ha un fet i avui en faré un altre. Tot i que el que costa més és el muntatge, si veieu tots els fils i tot l'engranatge del teler, i això normalment ho faig a casa i ho porto ja fet per aquí, que es vegi el més vistós que és el teixit. Perfecte, moltes gràcies i que acabi d'anar bé la jornada. I en tota festa també és important el que és l'espectacle. Per això tenim a Jordi Príncep, que és el director artístic d'esta festa del Mercat a la Plaça. Bones, Jordi. Com heu viscut l'experiència d'enguany? Què heu preparat? Quins espectacles s'han pogut veure a Amposta? Bé, hem pogut viure una festa molt intensa, moltíssima gent, estem molt contents perquè a pesar que ha fet una miqueta d'aire, la gent ha estat omplint els carrers, els espectacles, les activitats que s'han anat fent, i la veritat és que satisfets perquè han pogut recrear, en certa manera, en bona manera, l'Amposta, les Terres de l'Ebre de principi del segle XX. La veritat que molt contents. Quins espectacles heu fet? Perquè hi ha alguns que no falten cap any, ja des de este és el 8è que es fa. Quins hem vist? Alguna novetat d'enguany? Bé, tots els espectacles han renovat guió i hi ha hagut alguns espectacles nous, com són el viatge històrico-poètic per l'Amposta centenària, on se celebrava també i es recreava el centenari de la Lira Ampostina, d'aquesta entitat musical centenària, i també del Vapor Anita. I també hem tingut contacontes al carrer, com a espectacles nous, a més dels clàssics, Sarsuela, Cinema Mut també tanca la trilogia aquest any, i després recreacions amb personatges, animacions teatrals pel carrer, i que la veritat que bé, que han vestit la festa, han omplert, han convidat, evidentment, el Circ d'època, que també ve sent un clàssic aquests anys, i bé, molt contents, molt agraïts a la gent que ha vingut, molta gent de fora, i la veritat que bé, amb ganes de la 9a edició, de fer-ho millor, de construir-la millor, d'agrandar la festa, i esperem que acabi tan bé com ha començat. Perfecte, moltes gràcies, Jordi. I aquí us deixem des de la festa al Mercat. Anem a nosaltres a donar una volteta per aquí.